Me presento a Medina perquè crec que és l'opció real que pot renovar el PSOE i pot donar un nou impuls al socialisme a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya. Represento a Pérez Tàpies perquè considero que és l'opció que defensa millor els valors del socialisme, del PSOE, dels valors fundacionals del PSOE, que surten a la seva carta de valors, que opta per tornar-los a exposar i aplicar-los a Espanya per fer un nou país de futur amb els valors socialistes bàsics, sense tergiversar-los ni canviar les seves opcions ideològiques, sinó seguir el programa del partit per fer millorar el país. Les joventuts, además, com que tenen un aspecte normalment més, com més, no diguem més radical, però més progressista, doncs ens ha agradat més la postura de Tàpies perquè és la que representa més els valors que des de la nostra ideologia de joventuts doncs és la que defensem nosaltres. Molt progressista, però podent no tot el realment aplicable amb la conjuntura i el moviment que s'ha de viure. I per això crec que les joventuts han de recolzar en Tàpies. Sí, ha de rebre el suport, tot i que potser no guanyi, però ha de tenir el suport perquè es vegi que una part de la militància doncs, realment té aquesta voluntat de poder fer ressorgir els valors del socialisme i dir, hi ha gent que realment vol recuperar el partit i ser republicà, laic i fer que l'Estat doncs, sigui aquest estat nou que volem fer avançar, que sigui amb els valors bàsics del nostre partit. Com a cop d'efecte està bé perquè és important dir que són els nostres valors i hi ha gent que els vol defensar. Jo crec que si surti el resultat, si surt un dels dos, crec que faríem molt bé en unir-se perquè faríem un molt bon tàndem. Donant idees més a l'esquerra, potser una mica més utòpiques, però mantenint un rumb més a l'esquerra i l'altre posant un toc de realitat i de... Medina porta la realitat del moment, o sigui, aplicar-ho a les condicions que hi ha en el moment i Tàpies és més la ideologia del partit i entre els dos podrien combinar-la per fer que les opcions del partit fossin les que es poguessin aplicar millor al context de l'Estat. Perquè Pedro Sánchez doncs, representa una mica més la continuïtat. També proposa canvis, però la meva opinió és que és més continuista amb el que s'està fent, més dirigir el partit cap a una opció de centre-esquerra i no tant cap a una esquerra ben definida com és el PSOE en el seu origen. I per això bueno, considero que Pedro Sánchez seria el que menys renovació aportaria en cas d'escollir. Jo crec que els més valents han estat jo diria primer el Tàpies, que és el que és més agosarat, i el Medina. El Medina ha fet propostes. Ell mateix va dir que si sortia escollit i arribes a la presidència, revocarien l'acord amb la Santa Seu. Això és un cop d'efecte perquè... És una aposta molt valenta. I també Medina va dir que si ell és primer secretari del PSOE, escoltarà molt la veu del PSC. I que la IZ doncs, no representa la renovació, jo porto 30 anys i això no és renovació, però malgrat això, a part que és l'únic candidat que ha aconseguit els avals, té una experiència i unes capacitats i habilitats que poden ser molt interessants en aquest moment. I el més important, i que ell ja ho ha dit, és que serà un candidat de transició, serà un primer secretari de transició. Serà un primer secretari que vindrà a recosir aquestes coses que s'han estripat una miqueta, que no s'han acabat de tancar, només eren petits estrips, a unir-ho i a posar el tren sobre la via i que pugui continuar aquesta via socialista, aquesta via catalanista, que són els trets fonamentals del nostre partit. Sí, se li pot fer aquesta crítica de que no és la renovació, però bueno, no, considero que és millor un candidat que tingui experiència dins del partit i que tingui els valors clars, perquè és la clara definició dels valors del PSC, que no una persona jove que no tingui tanta experiència en la política i que no aconsegueixi fer aquesta... Bueno, el problema és que no la tenia, tampoc, aquesta persona, ni jove ni no jove. O és que no hi ha hagut més... No va sorgir com a candidat. Però... Exacte. No hi ha hagut cap més opció. Però encara que no hi hagués cap més opció, jo crec que és... ara mateix aquesta frase de són malos tiempos para la lírica. Són mals temps pel PSC. Estan en un moment en què la crisi ha portat Catalunya a una confrontació contra el reste d'Espanya i el reste d'Espanya una confrontació contra Catalunya. Aquí hi ha hagut partits que han jugat un paper polaritzant
molt poc responsable, com per exemple el PP, per un cantó, aconseguim vots a base d'atacar i erosionar Catalunya, i Convergència i Unió i Esquerra Republicana fent el mateix per l'altre cantó. Doncs això ha creat una situació en què el nostre partit, que és un partit que engloba gent que és més sobiranista i gent que no és tan sobiranista, doncs hagi tingut unes crisis d'identitat importants. Això s'ha d'acudir, això s'ha d'unir, i la persona idònia per fer-ho jo crec que és Miquel Iceta, i és el que ho aconseguirà. Malgrat tot, jo crec que el PSC han tingut crisis molt profundes. El nostre naixement va ser molt convuls, però es van arribar a unes unions molt cohesionades, i el que no podem fer ara és tallar-nos una cama o un braç, perquè aquella cama vol anar cap allà, però llavors ens quedarem desmembrats. El que hem de fer és harmonitzar, cohesionar i continuar lluitant per aquests valors, que són el socialisme i el catalanisme. El partit sortirà reforçat d'aquestes eleccions. Això és el més important, que el partit en surti reforçat i surti unit, surti cohesionat, i aconseguim que després d'això tot sigui un. Si després no aconseguim això, llavors haurem de votar-li. Però jo estic convençut que serà així. My baby, tell me it's a nightmare.